11 persones integren en aquests moments el cos d'inspecció previst a la llei d'habitatge de les Illes Balears. Durant el 2019, la tasca inspectora d'aquestes persones ha possibilitat la imposició de 86 sancions. La majoria d'infraccions han estat comeses per grans tenidors o per titulars d'habitatges de protecció oficial que han fet un ús irregular d'aquests immobles. Els grans tenidors han hagut d'enfrontar 16 sancions amb multes que sumen els 240.000 euros. La majoria d'expedients han estat per no inscriure en el registre els habitatges buits, però també se'ls ha multat per no pagar les despeses de les comunitats de propietaris. Han estat 5 sancions d'aquest tipus que sumen 75.000 euros. Quan els propietaris dels habitatges de protecció oficial s'han imposat 25 sancions que sumen 750.000 euros per no viure l'habitatge de manera permanent. També hi ha hagut casos per llogar per damunt del preu autoritzat. De fet, un d'aquests habitatges es llogava per 3.000 euros a 8 persones.